com vostès probablement ja saben, han sigut Pere Bordes Roca, Josep Casadella Reig, Juan José Cortés García, Trini Escriuelas Beas, tenim aquí el Pere Bordes, perdó. Passem als següents, us sembla? En Josep Casadella Reig, guapo i amb ulleres. El Juan José Cortés García, també guapo. La Trini Escriuelas, anunciant com sempre l'obra de teatre que farà per la propera poesia. La Rosa Mari, i aquí la Rosa Mari, que ets la coneixeu. Aquí disfressada de rei, en una de les moltes coses que la Rosa Mari fa. Aquí el doctor Josep Picó Font, que és metge del CAP d'aquí de Vall d'Arets i que molts de vostès també coneix. D'acord? Per tant, doncs aquí tenim els les sis persones que han sigut nominades. També volia dir que el millor record i homenatge que li podem fer és continuar treballant per Vall d'Arets. Però la Pilar Picorelli, la Pilar Almendros, que són persones que m'han ajudat moltíssim, perquè a veure, les coses es fan, però bueno, la millor donen les idees, però els altres treballaven. I elles dos me les recordo molt, perquè sempre m'han ajudat, hasta a vegades per fotre'm a la bronca, de dir, bueno, te'n reis tant amb això i l'altre. I bueno, ho barrejo tot, però pel Víctor i pels gossos. I els gats. Defensar Vall d'Oreix i estimar Vall d'Oreix és moltes vegades estar en un lloc que et foten cops per tot arreu. Perquè no és fàcil. Perquè hi ha molt desconeixement del que és Vall d'Oreix. I aquest premi, que és un premi que crec que s'hauria de tallar en molts trossets, perquè tota aquesta gent que he citat, tota la gent de Vall d'Oreix té una part d'aquest premi, no és un premi que me l'han donat a mi, l'han donat a moltíssima gent que hem col·laborat i hem treballat junts al llarg de 25 anys. Tots ells també tenen una part d'aquest premi. I gràcies al seu exemple, al seu paradigma, al seu acompanyament, i gràcies a aquest premi, intentaré continuar treballant per Vall d'Oreix on faci falta. Espero que com a mínim 25 anys més. Gràcies. També a tots els nominats, perquè a més, evidentment, us ho mereixeu tots, eh? El que passa que és veritat, hi ha un moment doncs, que hi ha uns números clausos i no tothom ho pot ser. Però evidentment, els que esteu nominats, tots, sou gent que us estimeu Vall d'Oreix i que heu fet moltes coses per Vall d'Oreix. Per tant, jo quasi que demanaria també un aplaudiment pels nominats.